Agafa-te-la bé! I bé, donem la benvinguda en aquesta jornada d'aniversari als Castellers de Sabadell. Benvinguts! Ara sí, aquest ha estat el Pilar de 4 caminant i girant pels Castellers de Sabadell. I després d'aquest Pilar ja veiem la colla dels Castellers. Ja tenim els segons del 7 de 8 dels Castellers de Sabadell que estan pujant sobre la pinya. Aquest castell, com el que acabem de veure als Minyons de Terrassa, és d'aquests castells que hi ha dues aletes. L'enxaneta passa per les dues construccions, en aquest cas el 4 i el 3, com abans el 3 i el 2. Així doncs, 7 de 8 dels Castellers de Sabadell.
I bé, aquest ha estat el 7-8 dels castellers de Sabadell, un castell defensat i treballat, el primer que porten a plaça d'aquesta temporada. 7-8 castellers de Sabadell. I bé, amb aquest castell s'ha acabat la primera ronda de l'actuació del 46è aniversari dels castellers de Barcelona. Recordem un intent de 3-9 en folre, 5-8 i 7-8 a càrrec de les tres colles que avui actuen. Comença la segona ronda. Castellers de Barcelona.
4 de 8 descarregat del Castell de Sabadell. Un Castell que aquest any ha encertat la plaça fins a 9 vegades, demostrant per això aquesta solvència d'aquest Castell. 4 de 8 descarregat dels Castellers de Sabadell. La mamá de
Soy marido pero mal acabado. Soy difícil de ver. Soy difícil de ver, pero cuando se me ve la parte caso, quedo de cuña. Me acabó la vecina. ¿Qué chiche? Es que está tosiendo.